Quan somrius, composta per projectil i tocada per molta gent, a un disc de TV3. Altres cançons de Nadal, volum 2, 3, 8 o 40. Bé, comencem. Té introducció, estrofa 1, estrofa 2 i estribil o tornada. Això és introducció. Do. Ja està. Introducció té un do. Realment, el que faig és un do i afegeixo el dit petit a la quarta corda tercer traste. I faria així. En realitat no s'hauria de tocar així, sinó que s'hauria de tocar do fa major sèptima. I seria alguna cosa així com... Però com que jo no tinc el canvi aquest gaire assajat i sóc un perro, doncs toco així. Que ja fa més o menys l'efecte. I és molt més fàcil. Bé, el següent tros és la primera estrofa. És més complicada, només té 4 acords. 5, un tema fa sèptima que no farem, que són un do, un fa, un la menor i un sol. I això és... És amaral també, una mica. Bé, fa així. La segona estrofa fa tal que sí, o això seria com ho diu abans. No. La segona estrofa fa així. Fa, sol, do, la menor. Fa, sol, do, la menor. Fa, sol, do, fa, la menor sèptima, sol. I aquí ve una altra trampa. Teoria, un cop es fa el fa, sol, do, fa, es fa el res menor sèptima i després el sol. Doncs estaríem així. És a dir, un re menor sèptima, que és aquest acord tan sol. Llavors, jo com que soc un perro i no tinc ganes de fer aquest canvi de fa a re menor sèptima, que aquest em surt una mica millor que l'altre, el que faig és
aprofitant que el fa major, les 4 primeres cordes són primer traste, segon traste, tercer traste, i que el re menor sèptima és primer traste, segon traste, llavors canvia, aquí és 0. El que faig és tocar només les 3 cordes de sota del fa, que coincideixen amb les 3 cordes de sota del re menor sèptima. I si per casualitat li dono també a la quarta corda, tampoc sona malament. Total, que ja m'està bé. I ara només queda el que seria la tornada. Veiem un sol, és la menor, sol, fa, do, la menor, fa, sol, do, repetim, menor, sol, fa, do, la menor, fa, sol, do. I ja està. Llavors la cançó és introducció, primera estrofa, segona estrofa, tornada, després hi ha una repetició de la tornada, però que s'hi toca el solo, després torna a haver-hi la introducció, primera estrofa, segona estrofa, tornada, i un altre cop es repeteix la tornada i es va cantant allà, i més o menys. I al final s'acaba amb la introducció, cosa que és una mica paradoxal. Toma! Bé, abans que busquessi que no he explicat la matreta, explicaré la matreta. La matreta és aquesta, i el que fem és deixar-la anar. El que faig és deixar-la anar i més o menys que soni com Déu mana. Ho faré a poc per si us agrada com ho toco jo. Ja sabeu la matreta com va. Ara sí, torno a l'altre. Vinga. Ara que la nit s'ha fet més llarga, del racó, ara que els carrers estan de festa, avui que l'ofreto tant records, ara que sobren les paraules, ara que el vent bufa tan fort, que no em fa falta veure't ni tan sols parlar per saber que estàs al meu costat. És Nadal al meu cor.
petits detalls tot el que em queda. Com queda el jersei i un cabell llarg. Has dit que mai més tornaries, però el temps pacient ha anat passant i havia de dir que avui estaries esperant que ens trobéssim junts al teu costat. És Nadal al teu cor, quan somric content de veure, quan la nit es fa més neta, quan m'abraço al teu cos i les